La Generalitat de Catalunya ha aprovat l'Estratègia BIM 2030, un full de ruta per avançar cap a la transformació digital de l'obra pública i la construcció a Catalunya. Gràcies al BIM podem aspirar a un model d'inversió i gestió adaptat als reptes del segle XXI. Digital, transparent, eficient, col·laboratiu i sostenible. És present a tota la cadena de disseny, producció i explotació de l'obra pública. Avui, el 80% de les infraestructures i els edificis impulsats per la Generalitat de Catalunya es fan amb BIM. Però volem anar més enllà. Volem extreure el màxim potencial d'aquesta innovació metodològica. Per fer-ho, l'estratègia planteja 4 àmbits. Volem millorar el servei que s'ofereix a la ciutadania, reduir els costos i augmentar la qualitat dels projectes constructius. Treballem amb la metodologia BIM i no només perquè ens ho demanen els nostres clients, sinó sobretot pel valor que ens aporta. Els models BIM, vistos com a maquetes digitals, ens permeten prendre decisions de forma anticipada i així es redueixen els impactes en cost i termini a les obres. La metodologia BIM, per a nosaltres, és sinònim de transparència, col·laboració i comunicació. Hem d'accelerar la transformació del sector de la construcció i disposar d'un marc normatiu que incentivi el treball entre administracions. Des de l'àmbit de l'efecte tractor s'aborda de manera global el marc legislatiu, l'estandardització, els formats oberts i la digitalització. Amb l'eix d'estandardització s'aborda la tasca de simplificar la prestació dels serveis i la millora de la interoperabilitat entre administracions. Apostem per la formació a tots els nivells professionals per aprofitar el talent humà. Les persones són clau per l'èxit de la transformació digital del nostre sector. La seva participació activa és fonamental. Tothom que participa en el procés constructiu ha d'incorporar competències en la metodologia BIM. La formació ha de ser transversal, progressiva i adaptada a cada perfil professional i també ha d'acompanyar-lo a través de tota la seva vida professional. Volem consolidar un canvi de cultura que permeti la col·laboració entre agents, l'intercanvi d'informació i una major transparència en els processos. En aquesta nova etapa que encetem amb aquesta nova estratègia 2030, volem fer un pas més en aquest treball col·laboratiu, volem fomentar la cooperació, la transparència de les zones públiques per fer-les millors i més eficients i al final això ho fem perquè volem millorar la vida de les persones, la competitivitat de les empreses i tot això amb un compromís total amb la sostenibilitat. Amb l'estratègia BIM 2030, la Generalitat de Catalunya lidera la modernització i la millora de l'eficiència de l'administració en l'obra pública i ho fa amb la vista posada cap a tots els agents que participen en el seu cicle de vida, perquè avançar en la transformació digital a Catalunya és estratègic. Generalitat de Catalunya, el govern de tothom.